Davant de les grans incerteses del món, Catalunya torna a batre rècord històric d'exportacions agroalimentàries, amb un creixement del 7% i amb una facturació de 16.900 milions d'euros durant el 2025. I a més amb unes xifres que multipliquen per 7 la mitjana de les exportacions a Catalunya, però alhora també si ens comparem amb el nostre entorn, novament tenim un superàvit comercial positiu del 104%, per tant això vol dir que exportem més del que importem a nivell agroalimentari i també tenim un nou rècord amb més de 3.000 empreses que fan exportació de manera regular a l'exterior. Aquest any, Catalunya torna a recuperar el lideratge en exportacions de l'estat espanyol amb un 22%. L'encapçala el sector del fine food, que aquest any, per primera vegada, no només és primer sector en quant a valor, sinó també en quant a volum. El segueix el sector carni, liderat pel sector porcí, el sector de la fruita i l'horta, un sector que recupera la tercera posició després de l'any passat de passar a la quarta, el segueix els olis vegetals, amb un 50% dels olis d'oliva, seguit del sector del vi, farines i molineria, i finalment el sector del peix i els mariscs. El 2025, els mercats tercers van créixer més que els mercats de la Unió Europea, sent doncs mercats cada vegada més atractius, com en el cas d'Orient Mitjà i Àsia, per a les empreses de Catalunya.